Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El català guanya 500.000 parlants els últims anys, però presenta dificultats en la normalització lingüística. Segons l'últim informe CAT, que ha elaborat la Plataforma per la Llengua, gairebé 10 milions de persones el parlen i el 91% de la població l'entén. A més, el català es troba entre les 100 llengües més parlades del món i és la 14a més parlada de la Unió Europea. Pel que fa a les noves tecnologies, el català és la 8a llengua més activa a internet. La potència de la llengua a internet es demostra també pel fet que dels 10 webs més visitats del món, 6 tenen ja versió en català. I en l'àmbit territorial s'ha de remarcar que el 60% dels principals webs empresarials i culturals de Catalunya ja són en català. L'informe també recull que el català es consolida progressivament com a llengua d'acollida, ja que la meitat de la població de Catalunya nascuda fora ja parla el català.